Em dic Ana Boledamàs, vinc de Tàrrega, d'una família de professors. El meu pare és escultor i la meva mare és biòloga. Farà uns 6 anys, més o menys, que vam començar amb la idea del projecte de les cabres. Dedicar-me al món de la ramaderia per mi ha sigut un canvi vital. Canvia completament la concepció de temps de lleure, de dedicació a lo que estàs fent i tota la vida familiar i tot plegat. És una feina dura. Engegar un projecte de zero requereix molta força de voluntat, ser molt constant, i és una feina dura, ja que les condicions d'exterior tot l'any varien i estàs tot l'any adaptant-te a les condicions externes i adaptant-te a les cabres. I l'altra cara de la moneda, per mi, treballar a l'exterior, veure pasturar les cabres, munyir-les, tocar-les, per a mi és una gran satisfacció i m'és igual si he d'anar un diumenge, m'és igual si surt més feina de lo imprevist. Són les meves cabres, les meves nenes i tot això em dona molta felicitat. Les meves cabres per mi són la meva família. Porto 5 anys amb elles i són la meva família. Me les estimo molt. Els projectes de proximitat reals enriqueix molt, tant al poble com a nivell cultural. Els productes que elaborem jo crec que tenen un valor afegit darrere, que moltes vegades costa molt d'ensenyar: pasturar, prevenció d'incendis, producció ecològica i el tracte del benestar animal, tots aquests valors que fan que el producte artesà tingui aquest valor especial i de molta més qualitat. Per mi la ramaderia no és cosa d'homes. A la ramaderia de fa molts anys sempre hi ha hagut les dones a dins de les granges, a dins dels corrals, munyint, gestionant. El que passa que no hem estat visualitzades. Per visualitzar la dona ramadera hem creat un col·lectiu, Ramaderes de Catalunya. Som unes 60 ramaderes i estem molt actives. Tenim un ideari, lluitem amb unes mateixes idees. Necessitem jovent, necessitem dones, gent creativa, que vinguin i apostin pel sector primari. Crec que és la clau perquè segurament que la salut i la felicitat de la nostra societat depenen de que nosaltres fem les coses bé.